Matagalls aquest any, ja ho han dit ells, serà una Matagalls molt especial. Serà una Matagalls amb unes mides de prevenció de cara a la Covid, que clar, ens representaran que haurem d'anar seguint tota la normativa del Procicat i els consells que ens ha donat la federació, haurem d'anar amb mascareta, haurem de mantenir distàncies, el brull, haurem de prendre la temperatura als marxadors quan arribin, després hauran d'anar amb mascareta fins al moment de la sortida, aniran sortint esglaonadament en grups de 10 cada minut. Això representa que aquests 1.500 trigaran 2 hores i mitja en sortir del brull. Llavors, per evitar aglomeracions, que amb això ens ha insistit molt l'Ajuntament del Brull, no? No hi haurà aquest any zona d'aparcament, perquè clar, no volen que els marxadors vagin acompanyats de la família, perquè si no, clar, això podria ser que hi hagués allà un enrenou de gent que seria perjudicial. Quan surtin, a partir de la sortida es podran treure la mascareta, llavors se l'hauran de posar quan arribin els avituallaments. Se l'han de posar la mascareta, hauran d'utilitzar gel hidroalcohòlic i llavors amb una bossa que se'ls hi entregarà aniran posant els queviures que aniran tots envasats individualment. Clar, el problema que tenim és que aleshores, a l'haver d'embolicar tot en plàstic o en paper els entrepans, hi haurà molts residus. I nosaltres el que volem és que la Matagalls causi el mínim impacte possible en quant a deixalles en tot el seu recorregut, perquè volem que sigui una Matagalls neta. I llavors, des de fa un parell de setmanes, a través de les xarxes, i ara estem enviant correus, estem insistint amb els marxadors de la importància que té en que guardin tots els embolcalls, tots els papers, tots els brics, totes les llaunes de Coca-Cola i ho col·loquin o ho deixin als contenidors que trobaran a tots els avituallaments. Llavors, en principi, el recorregut serà el mateix de l'any 2019, no hi ha cap variació. Com deia el Jordi Merino, de moment el pronòstic és bo, però clar, falten 4 dies. De totes maneres, diu que ens enviarà el Meteocat el dijous, eh? Perquè... I això ja és una bona cosa. I clar, nosaltres el que valorem molt i volem donar les gràcies és a tots els voluntaris. Els voluntaris són socis, amics de socis, família de socis, coneguts, i sense ells no es podria fer la Matagalls, perquè dediquen desinteressadament un temps durant aquest cap de setmana que, clar, la Matagalls es pot fer gràcies a aquesta implicació de la gent i els hi estem molt i molt agraïts. Llavors, per evitar també el que deien de les aglomeracions, des del monestir de Montserrat ens han insistit que no es pugi amb cotxe a buscar a dalt els marxadors, sinó que se'ls reculli a baix a l'estació del funiculat. I llavors, per això, la inscripció ja va incloure el bitllet perquè puguin accedir gratuïtament fins a baix a Montserrat. Fins a baix a Monistrol. Clar, nosaltres que volem? Doncs que volem i esperem que sigui un èxit la Matagalls d'aquest any. I també perquè llavors això és un pas cap a la normalitat, un pas que anem cap a la normalitat, perquè l'any que ve, el 2022, que és l'any en què la Matagalls coincidirà amb el centenari de la nostra entitat, que creiem que això és un esdeveniment molt important, doncs que aquella Matagalls pugui ser a tutti pleni, 3.000 persones, sense cap mena de restricció, i clar, nosaltres voldríem això, però a veure què tal, no? Jo no sé si el Francesc, això té més experiència, vol afegir alguna cosa més. Ell ha portat tot el que és el contacte amb els ajuntaments i les institucions. A veure, la veritat és que